Sí. Com et sents després d'haver batut un record Guinness? Doncs molt content perquè era com un petit somni, no? De dir, vull fer un record Guinness, no? I de superar-ho. I després és, més que el moment de després, és el moment, tot el viatge, no? Tot el mes que vaig estar entrenant, cada dia, veient com anava millorant, com m'apropava, veient que ja ho superava i dir, no em conformo a superar-ho, que vull fer 5 minuts. I quan feia 5 minuts dic, uah, si puc fer més, faig més. I vaig disfrutar més això, que després el dia del rècord va ser ja veure tota la gent, disfrutar-ho i molt content per tot això. Què et va fer venir la idea que podries batre un rècord Guinness? Bueno, sempre penses, uah, un rècord, els rècord Guinness molen, no? Perquè tu llegeixes el llibre i dius, hola, el que ha fet el salt més llarg, o un que està corrent durant 4 dies sense parar, o un tio que està saltant també una setmana sense parar. I bueno, vas veure un rècord per internet, que era aquest, i dius, això que ho feia jo, és relativament fàcil, no m'he d'entrenar aquí 2 anys per aconseguir-ho, i per això ho vaig fer. T'hauria agradat fer més temps? Home, clar, sempre, però ja jo soc molt de no conformar-me, no? De sempre voler més, sempre més. I abans de fer el rècord vaig dir, el que aconsegueixis, l'aconsegueixis. I després deixa't d'entrenar, te n'oblides. Perquè si no jo hagués continuat, puc fer 11, puc fer 12, puc fer 13, sempre. I dic, mira, ho disfruto i ja està, que el que faci, faci. Et vas posar nerviós? No, perquè estava segur que ho aconseguiria. Tan nerviós estaria si ho aconseguiré, no ho aconseguiré, la gent no ho sabia, si jo confiava en mi mateix. M'havia entrenat molt i sabia que ho faria. Què senties? Que tenia ganes que arribés el dia per poder veure tota la gent i demostrar que aquest rècord superaria amb bastanta diferència. Et consideres famós? No, que va. I quantes hores t'entrenaves al dia? Vaig començar perquè feia sèries, feia mitja hora, com cada sèrie era cada vegada més, acabava fent una hora i poc, no